Benvinguts a la finestra d'Olot Televisió. Avui volem parlar d'Integra perquè enfoca tots els seus programes i els seus objectius futurs cap a la inclusió. Però exactament què és la inclusió? Com es pot enfocar tots els serveis i programes que té Integra i que ofereix Integra cap a aquesta inclusió? Avui per parlar-ne tenim amb nosaltres en Jordi Sunyol. Ell és el director de l'Escola Joan 23. Jordi, benvingut a la finestra. Hola, bones. La inclusió. A vegades parlem d'integració i m'agradaria que ens aclarissis d'entrada, Jordi, integració i inclusió, amb què es diferencien? Bueno, és bastant important la diferència, sobretot perquè és un concepte que ha anat evolucionant. No? Si pensem en les persones amb discapacitat fa 50 anys, podríem dir que no estaven... o més, no estaven els serveis que tenim ara, tant aquests centres o entitats que treballem per les persones amb discapacitat, i probablement estaven exclosos de la societat. No? En aquest procés es van crear tota una sèrie de serveis i per això va néixer Integra, no? Per donar resposta a les persones que estaven a casa i no se'ls donava el que es necessitava. No? Aleshores, aquests serveis, aquestes entitats el que van plantejar tibats d'educació, com per exemple l'escola, no? Uh-huh. Després va haver-hi el taller ocupacional pel tema d'ocupació dels espais, en altres entitats s'ha fet centres especials de treball perquè les persones puguin treballar i tenir un sou i desenvolupar-se la vida. I el pas va ser de dir, bueno, passem d'aquesta exclusió que implica segregació, entenem, passem a una integració. No? Aleshores, la integració simplement fa un pas molt, molt important, que és dir, les persones estan dins d'aquesta societat, però els hem d'ajudar a estar dins d'aquesta societat. Per tant, per integrar, el que faig és adaptar coses i adaptar l'entorn perquè aquesta persona hi pugui ser-hi. Per tant, ja partim de la idea de que ve de fora. Exacte. I s'ha d'integrar. I s'ha d'integrar, és senzill. I sí, això és una de les coses, bueno, precisament és el que s'ha fet durant molt i molt de temps amb aquests entorns, no? I era molt necessari perquè és una part evolutiva que ens porta a una societat millor. El que passa és que probablement ara, i des de fa ja uns anyets, parlem de fa bastants, ara ja potser 20-25 anys, el concepte d'inclusió s'ha anat imposant o s'ha d'anar imposant. Encara falta, no? Per això estem avui aquí parlant. Estem aquí, i a més perquè falta bastant. És a dir, perquè el que costa és entendre el concepte. Uh-huh. Perquè, com tu dius, es barreja fàcilment amb el concepte d'integració. Què volem dir quan parlem d'inclusió? Quan parlem d'inclusió és que dissenyem les coses per tothom. Uh-huh. No dissenyo només per aquella persona que es pugui adaptar a dins de, sinó el que faig és... L'exemple més senzill probablement és una escola, no? És a dir, l'escola ha fet durant molts anys integració i segueix fent integració, no? Que és adapto coses per nanos amb unes necessitats educatives especials, amb unes especificitats, i per tant aquesta persona, aquest alumne, pot estar dins l'entorn ordinari progressant. No? El canvi conceptual passa per dir que estem incloent i per tant a l'hora de gestionar l'aula o gestionar el que vaig a fer, ho gestiono mirant-los a tots, no? Com a un tot. Per tant, vol dir que quan he de dissenyar la programació o he de dissenyar l'activitat d'aprenentatge, ho faré pensant en que el que faig està pensat per tots els alumnes. Això, que és... Fàcil de dir. Els professionals de l'educació diran, home, sí. A veure, sí, ja, és molt maco, és molt difícil, i com es fa? Clar. Sobretot, clar. Com es fa? Clar. I nosaltres, quan estem en aquest procés, i estem molt vinculats en aquest procés, també és veritat, no en sabem prou. Per què? Perquè la cultura que portem al darrere, l'aprenentatge que portem tots al darrere, és d'una manera i està molt, molt calat amb aquesta figura de la integració. No? Aleshores, per tant, mirem l'educació des de la integració molt sovint i ningú diu que estigui malament, però el que estem dient és que hem de fer un pas més enllà. I per fer aquest pas més enllà, moltes vegades, encara no en sabem prou. Clar. I això és una realitat. Sí que és veritat que quan entres en tot aquest món i te'n dones compte de la importància, no? de mirar l'aula, o mirar un centre, o mirar fins i tot el parc, un parc, no? Sí, sí, sí. Un parc urbà, no? Des de la inclusió, és quan te n'adones que sí, que és un tema d'aprenentatge mental. És a dir, és un esforç mental, és una transformació que hem de fer nosaltres a nivell de cervell, de com abordo
aquella realitat des d'una mirada inclusiva. Clar. Aleshores, clar, tot això et canvia tot el que faràs a partir d'allà, no? És a dir, la gestió de l'aula, els suports que tens per gestionar aquesta aula, tot això canvia. Aleshores, bueno, una mica el final és com som capaços de dissenyar els entorns, no? Perquè totes les persones hi tinguin cabuda. Això és un exemple, hi ha exemples senzills, no? És a dir, jo a vegades penso, no, potser és molt, molt tonto, no? Però ara nosaltres volem anar a sopar, no? Volem anar a sopar i en el meu grup hi ha una persona que és vegana, o, val? Resulta que ja hi ha alguns restaurants que no hi podem anar. Per què? Perquè aquell restaurant no ofereix cap opció a la persona que és vegana, per exemple, no? És un... Ara bé, jo puc trucar al restaurant i dir-li, ostres, mira, que portem una persona vegana. Bueno, posem una persona... perdó. No, s'entén perfectament. Hi ha una persona que és vegana, que no menjarà carn, no menjarà peix, i resulta que és un lloc que només es menja carn, no? Bueno, no pateixis, que jo faré... jo ja li faré unes verdures a la planxa. Vale, estem integrant. Correcte. Si el restaurant d'entrada hagués pensat que a la societat són persones molt diferents, pot triar-ho, ell fa la seva aposta de clientela i que vulguis, però al final jo com a restaurant, no, puc dir, ostres, mira, en la meva carta oferiré una diversitat de menús, no, i de plats que qualsevol persona podrà sentir-se còmoda i per tant seré un restaurant inclusiu, no? És a dir, permetré que qualsevol persona que ve a menjar al meu restaurant pugui gaudir i pugui triar. No? En el cas de l'educació estaríem parlant de que pugui participar i pugui progressar. No? És a dir, no només que hi sigui, sinó això no podem confondre això. No? És a dir, que tinguem una persona que és vegana al restaurant i no mengi, això no és ser inclusiu. No? És a dir, seria... Una mica com les llets, ara m'has fet pensar, dels cafès amb llet dels bars, no? Sí, que en un primer moment, fa no massa temps enrere, algú que prenia doncs, una beguda vegetal, etc., sí. Era com una cosa una mica estranya i havia d'anar, i ara ja realment, bé, ja t'ofereixen com tota la carta, no? I després cadascú escull el que... Però cadascú escull el que més vol, no? Aleshores, una mica és aquest procés, no? I al nostre camp, des d'Integra, no? que el nostre nom encara està en un altre punt, estem... però perquè realment gran part de la nostra funció durant molt de temps ha sigut la integració i ha sigut integrar les persones a la comunitat. Bueno, i no s'arriba, no? Entenc, Jordi, a una inclusió si no hem passat abans per aquí, no? És des d'aquella exclusió que hi havia en un primer moment de tenir persones doncs, a casa tancades i totalment apartades de la societat, que malauradament anys enrere era així, no? No arribaríem aquí si no fem un camí. Sí, el camí és necessari, és a dir, el camí és necessari i sobretot la cultura inclusiva és una cultura que s'ha d'aprendre. Clar. Sí, i això ho pensem o tenim l'esperança, no? I torno a caure en el camp educatiu, no? En el fet de conviure amb persones diferents, i això ens està passant a Olot, no? Ens ha passat fa 30 anys, 40 anys, 50 anys, el perfil d'alumnes que hi havia en els centres ordinaris, els centres, era un. Sí, vale? Ha canviat. I ha canviat la immigració, les realitats socials, el perfil d'alumnat és molt, molt, molt més variable i molt més divers, per tant... per necessitat, hem de creure que hem de saber adaptar-nos a aquesta realitat tan diferent, no? Aleshores, és molt probable que si som capaços de creure en aquesta cultura inclusiva, si som capaços de transformar tot això, els nostres fills o els que tenen persones, en el meu cas, amb discapacitat al costat i conviuen i comparteixen el dia a dia, estic segur, i això és com una evidència que no la podem encara demostrar, no? Però estem segurs que... viuran la discapacitat des d'una altra mirada i des d'una normalització molt més gran. Gran part dels problemes que podem tenir amb les persones amb discapacitat quan estem dins l'entorn ordinari, l'entorn normal, l'entorn del dia a dia, on vivim tots, moltes vegades són pors, és desconeixement. Totalment. I aquest desconeixement només es guanya coneixent. I tu pots adreçar una persona amb una discapacitat important, que porta una cadira de rodes i comunica a través d'un plafó comunicatiu, i si no has parlat mai amb ell, no saps com adreçar-t'hi. A la que has conviscut amb ell, ja saps com adreçar-t'hi,
I ja no només això, sinó ell com se sent, no? És a dir, que és que pot parlar amb qualsevol persona que té al seu costat. No? I que no veu coses estranyes o situacions incòmodes, no? I per tant, aquesta necessitat d'avançar cap a la cultura inclusiva, no? I potser, evidentment, estem passant per la integració, però si mirem una societat que ens agradaria que fos diferent, necessitem entitats com la nostra que ens ajudin a entendre cap on va això de la inclusió, què significa això de la inclusió, no? I la nostra entitat s'ha d'anar transformant cap, en comptes de tenir uns serveis que estan allà, no? Mm-hmm. Que a més ara anava a preguntar, la pràctica, és a dir, aquest enfoc de futur cap a la inclusió, implica que el centre com a tal poder no té tant sentit? Correcte. És a dir, aquesta és la història, i això és el complex. És el complex de transformar. Però posar un exemple, i et poso l'exemple de l'escola, com un lloc que tothom coneix, no? L'escola d'educació especial, tothom coneix i tothom la té. Bueno, tothom no, però hi ha un estigma molt posat sobre per què està posat, perquè no estem dins una cultura inclusiva, és a dir, tot porta allà mateix, no? Aleshores, des de l'escola d'educació especial, a més, fa molt temps que caminem cap a aquest objectiu de la inclusió i dius, bueno, som des d'aquesta perspectiva que és diguem-ho així, la segregada, el sistema segrega a les persones en funció de capacitat, val? I això en pot no agradar-nos sentir-ho, però és una realitat. Uh-huh. També la segreguem per funció de treball, val? Perquè necessitem entorns protegits perquè les persones amb discapacitat treballin. I al final, aquest sistema que ens pensem que és molt just, que és molt necessari fins ara, però probablement no és el més just, no? És a dir, al final tenim persones que poden treballar en entorns protegits i gràcies a això tenen un sou i això està molt bé, però el pas següent és com ho fem perquè la societat pugui acollir, no? A totes les persones en funció de les seves capacitats, les seves no sé què. L'escola que ha fet ha sigut dir, no, nosaltres anem acompanyant els nostres alumnes en els centres ordinaris, sobretot en els docents, per poder intentar entendre com treballar amb aquesta especialització, amb aquesta diversitat, però no des del nen amb necessitats educatives especials, que és l'etiqueta que nosaltres seguim posant, ja no li diem discapacitat, o sí, li seguim dient discapacitat per altres temes, però a l'escola es parla de necessitats educatives especials, per una manera d'entendre el com hem de treballar les barreres que posem a la participació i a l'aprenentatge, no? Tot això, l'escola ara fa molt poquet li han donat un títol nou, que és un servei nou del Departament d'Ensenyament, que es diu CEPSIR, que és Centre d'Educació Especial Proveïdor de Serveis i Recursos. Que això és molt important, molt entenc, important. Per aquesta evolució, no? Correcte, perquè el que fa és transformar la idea d'escola d'educació especial. És a dir, i evidentment és un camí llarguíssim i que, ostres, escolta'm, tenim temps per caminar, però la idea està en que tu imagina't en un moment donat, no? En què alumnes nostres, en comptes d'estar amb nosaltres, estiguessin al centre ordinari, en el centre, ja li poso l'etiqueta ordinari, però seria en el centre del seu barri, en el centre del seu poble, no? Que és el que per qualsevol família voldria. Què passa? Que la família et diu, sí, però jo vull que el meu fill tingui allò que necessita. Correcte. I que en alguns casos hi haurà unes necessitats que específiques, que són necessàries. Uh-huh. Això no vol dir que probablement no les tenim. Actualment, en les escoles, els professionals van desbordants per aquesta gran diversitat, no? Uh-huh. I quan tu parles de dir, no, és que hem d'atendre tots els alumnes, diuen, bueno, però com ho fem, no? Falten recursos. Falten recursos. Aquest falten recursos és molt important posar-lo entre cometes, perquè evidentment que falten recursos, però com em comentaven fa molt poquet, no? L'important no és els recursos, sinó com fem un ús inclusiu d'aquests recursos. Sí, evidentment que puc fer recursos, però puc tenir molts recursos i no ser inclusiu. Correcte. Per tant, la gran preocupació és com som capaços d'utilitzar els recursos que tenim de forma inclusiva, no? Uh-huh. Què passa? Que com que no estem ensenyats, com que no hem provat moltes coses, el sistema et diu no podem, o no puc, o això no t'ho sabré donar, perquè jo això és molt difícil. Clar, perquè encara no hem sabut mirar-ho des d'aquesta mirada inclusiva, no? És a dir, tu mires un parc urbà, no? I veuràs si és inclusiu o no en funció de si tots els nens hi poden participar-hi. És una cosa molt senzilla. Sí, però tu, la persona que tu li demanes construir un parc, que tots entenem que l'hauria de fer el més universal possible, perquè
de poder-hi accedir una persona amb cadira de rodes, ha de poder accedir una persona que pugui, que, bueno, de qualsevol cultura, és a dir, qualsevol persona ha de poder accedir, qualsevol infant ha d'accedir a un parc, no? Això, que sembla fàcil, tampoc és fàcil pel dissenyador. No, tampoc. Què ha de fer aquest dissenyador? Posar-se en aquest lloc, de dir, el que jo faré és accessible a tots els alumnes, a tots els nens que jugaran en aquest parc. A l'escola ens passa el mateix, no? És a dir, som capaços de posar-nos en aquest punt com a centres i dir, el que jo estic fent dona cabuda a tots els alumnes? No, probablement respondré, no. I aquí hauré d'intentar no quedar-me només aquí i dir, doncs si com no hi cabe, que vagi a un altre lloc, sinó no, com ho puc fer? Qui m'ajuda a fer-ho? I no només a través de recursos, sinó a organitzacions de centre, a gestió d'aula, a fer ús de marcs conceptuals com són el disseny universal d'aprenentatge, la personalització de l'aprenentatge, és a dir, estratègies metodològiques que permeten posar dos docents a l'aula, evidentment, però no per separar grups, sinó per atendre les necessitats de tot el grup, és a dir, que el departament els ha de posar, evidentment, eh? És a dir, tots són un seguit de coses que necessitem que crec que evidentment estem lluny. Però si està anant. Algú hi ha d'anar-hi, no? Exacte. Poso el mateix exemple amb el lleure. Nosaltres treballem amb lleure des de fa molt de temps, des d'Integra, no? Aleshores, tu et planteges com hauria de ser el lleure. Jo crec que ens costa a tots d'entendre que el lleure d'un infant hagi de ser específic i hagi d'anar al casal de Joan 23, no? És a dir, aquí penso que l'Ajuntament, els Consells Comarcals tenen molt a dir per poder donar resposta a les necessitats de les persones, no? Els infants que tenen interès de poder estar en el casal d'estiu del seu barri, mm-hmm, o del seu poble, o de l'activitat que generen, com qualsevol, o els interessos, no? Perquè si jo vull fer... Sí, perquè a vegades hi ha natura, o el que sigui, aigua, no? I tu, quan això t'arriba a l'entitat que organitza allò i arriba un alumne, un nen, un infant, amb una problemàtica X, que et desborda d'entrada, ha de poder tenir l'acompanyament d'algú que et digui o bé de personal o bé de com gestionar aquell entorn perquè sigui més inclusiu, perquè no vol dir que el que hem fet fins ara sigui el més inclusiu, sinó puc pensar que faig coses inclusives, però no té per què ser inclusiu. Clar. Aleshores, tot això és un treball que des d'Integra creiem que hem de fer. I et poso... I podríem parlar de les residències, podríem parlar de l'habitatge... No, perquè és global, és el que deies. És una qüestió de mirada global. Què és millor, que una persona visqui en una residència on tots són persones amb discapacitat o pogués viure en un bloc de pisos o en una illa de cases en la que pogués tenir els recursos necessaris per tant ell gaudir de X coses com la persona gran que té 80 anys i viu sola, que podem compartir les necessitats, no? En molts aspectes. Clar, projectes n'hi ha molts i tots van aquí. És a dir, a deixar de fer, diguem-ho així, i s'ha de poder dir amb carinyo, sense, perquè tenim una, és una paraula molt pejorativa, però sense segregar les persones i poder-les oferir allò que a la societat necessitem com qualsevol altre, no? I tant. No perquè m'ha passat una cosa, no?, que diferencia molt d'una altra, l'únic camí meu és conviure amb allò diferent tota la vida, no? Hòstia, és que a vegades costa, que ens posem al lloc de les persones que pateixen aquesta història. Ara anava a comentar, Jordi, perquè se'ns acaba el temps. Perdó. Però no, només faltaria, perquè... Sempre m'agrada demanar a nivell individual, no? Ara tots els espectadors que ens estan veient, tu deies, és un canvi de mirada, i la mirada l'hem de tenir tots. Evidentment es pot treballar molt, es pot donar recursos, s'ha de fer tot això, però també hem de canviar tots la mirada, perquè si no la canviem, les coses no avancen. Llavors, què ens diries, no?, a tots els que ara també ens poden estar veient, Jordi, de com intentem començar a canviar aquesta mirada cap a la inclusió? És complicada la pregunta, no, potser, gens, però... No, és molt senzilla. És a dir, per mi és molt senzilla, perquè jo crec que el que hem de ser conscients és que això no és una causa d'uns pocs. És a dir, és molt fàcil que les famílies amb discapacitat, amb fills amb discapacitat, fills i filles amb discapacitat, o fills i filles amb problemàtica de salut mental, o... És a dir, la gent que té problemes més enllà de la normalitat... Posem-ho entre cometes, sí. Això, lluita cada dia de la seva punyetera vida, des del moment en què se'l diagnostica una història, des del moment en què es passa una realitat, per, moltes vegades, lluitar contra la pròpia societat que et mira,
que et diu que... És que, clar, mira què està fent, mira que no sé quant. Clar, si la mirada de la societat no és més tolerant i alhora lluita per la mateixa causa, perquè ningú sap quan ens podem trobar en una situació com aquesta, i tots lluitem perquè trobem una societat més inclusiva, i això què vol dir? Lluitem perquè les escoles siguin més inclusives, lluitem perquè l'Ajuntament faci coses més inclusives, lluitem perquè el nostre país faci lleis més inclusives, no? És a dir, que permeti el treball de persones amb grans estats de suport, encara que sigui una hora a la setmana, perquè tinc un contracte com qualsevol altra persona i no puguem dir, no, és que tu, com que no tens prou capacitat productiva, ets una persona que no tindrà mai... És a dir, hem de canviar tantes coses en aquest nivell que si no som la mateixa societat, encara que no ens passi res d'això, però aquest punt d'empatia que hem de generar les AFES, no? O sigui, les AFES no han de lluitar només perquè el menjador sigui més barat, sinó, si m'entenem, han de lluitar perquè l'escola vulgui atendre tots els alumnes d'aquell barri, d'aquell poble, i que l'escola pugui ser capaç de dir, sí, sí, jo vull fer-ho, i no només vull, sinó estic pensant com fer-ho, i dissenyo coses per fer-ho més enllà del que he après, perquè el que he après moltes vegades no en tinc prou. I, evidentment, exigiré al departament que em posi més gent i posi més recursos i tot això, vale, vale. Sí, sí, sí. Però he sigut capaç de canviar la mirada? Aquesta és la base, no? I això és molt difícil, és molt fàcil, en 20 minutets és molt difícil d'explicar què vol dir canviar la mirada, però espero que es transmeti la necessitat de com a mínim, aquesta empatia o aquesta necessitat de voler anar una mica més enllà, no? Que no només el que hem fet sempre o no només el que estem fent és l'únic, que pot passar, poden passar moltes altres coses. I el coneixement d'altres experiències, de gent que està avançant molt més cap aquí, ens pot fer, no?, que siguem una societat pues, que les persones que pateixen, pateixin una mica menys. I tant. No? I aquest seria el nostre objectiu. I Integra ha crescut per això, ha nascut per això. Per tant, si Integra s'ha de desintegrar com a servei, no passa res. L'objectiu final és que hi hagi una societat molt més inclusiva. Probablement la societat més inclusiva necessitarà persones que ajudin a entendre i a donar suport a aquesta inclusivitat. Per tant, no estem dient desapareixem, estem dient transformem-nos. No? I això passa amb les escoles, i ja acabo. Perquè moltes famílies em diran, i són alumnes de la meva escola, no, a la meva escola, a Joan Mideres estem molt bé, perquè aquí em doneu tot el que necessitem. I jo sempre dic, sí, estic d'acord, però no podem mirar de fer que canviem l'entorn perquè això no sigui així. No podem provocar canvis a l'entorn perquè tu no hagis de passar per aquesta situació. I ja sé que estàs feliç, i ja sé que no necessites ara res més. Però que estiguis feliç igual dins, no? Dins del teu del centre entorn. Que et toqui a prop aquest de casa, no? Aquest seria el nostre projecte d'entitat. Projecte important, gran, i que implica molt. Cap aquí caminem, cap aquí caminem, i volem caminar. Doncs prenem nota, sobretot d'aquesta necessitat de posar-nos al lloc de l'altre, de tenir aquesta mirada diferent, d'empatitzar allò cada un de forma individual i d'aquesta manera entre tots podem anar canviant aquesta mirada. Jordi Sunyol, moltíssimes gràcies per haver estat avui a la finestra. Moltíssimes gràcies i endavant amb tota la feina que esteu fent. Nosaltres fem una breu pausa, no marxeu, que tornem de seguida amb moltíssimes més coses.